Quan vostè vulgui. Gràcies. L'Estatut d'Autonomia del País Valencià defineix la llengua valenciana com a pròpia i deixa clar la cooficialitat de les llengües valencianes i castellana atorgant-li especial protecció respecte a la recuperació del valencià. Enguany, efectivament, farà 34 anys des de l'aprovació de la llei d'ús i ensenyança del valencià, la llei del 83, que a més preveia un període d'adaptació de 3 anys, és a dir, fins al 1986, perquè el valencià fora llengua d'ús normal en l'organització administrativa. Tanmateix, el Partit Popular, a través de les seues dues dècades al govern, va planificar i perpetrar l'apagada demolingüística que ens va tenir a les fosques a l'hora d'avaluar l'evolució sociolingüística de la nostra llengua, fent no solament impossible aquesta normalització de la llengua valenciana, reprimida i perseguida durant tantes altres dècades, i d'ahir la necessitat en l'any 83, estrenada la nostra autonomia, de fer néixer una llei d'ús i ensenyança del valencià, sinó que, a més, ha enfrontat a la població castellanoparlant amb la valencianoparlant, creant odis i eliminant tot tipus d'empaties amb el que suposa diversitat lingüística. Per això, els percentatges de coneixement i ús social del valencià han baixat i calen mesures que des de Podem creiem positives que el Consell ha anat implementant, com per exemple que la Generalitat s'ha adherit a la xarxa europea per la diversitat lingüística, també el decret per el qual es regulen usos institucionals i administratius de les llengües oficials, els 2,7 milions d'euros per a la promoció del valencià en ajuntaments, institucions i associacions, i que avui estiguen treballant en una oficina dels drets lingüístics de la Generalitat. Crida l'atenció que de totes aquestes mesures s'hagi demanat només la compareixença per aquesta última mesura. També crida l'atenció que avui hagem escoltat mentides, com per exemple la de la sentència del Tribunal Constitucional de l'Estatut d'Autonomia, que indica que és constitucional que el consumidor s'expressi en la llengua oficial i que s'ha d'atendre el consumidor, per tant, en aquesta llengua. Una altra cosa és que se li contesti en la mateixa llengua, però el Tribunal Constitucional diu que sí, que se li ha d'atendre. També crida l'atenció arguments on s'ha minusvalorat les queixes que hi ha formulades, la descontextualització d'entendre que, òbviament, dintre de la igualtat lingüística hi ha una llengua que no té el mateix ús normalitzat, o la falta de visió que justament el fet que hi haga una oficina ajudarà a que també, pues, malauradament, augmenten les queixes, però per a la seva resolució, tenint especialment en compte que l'oficina no va tindre capacitat sancionadora. Sí que li voldríem preguntar al senyor Marçà, que en aquests anys d'apagament demolingüística han hi hagut plataformes i col·lectius que han tingut que suplir aquesta tasca d'ajudar a les persones valencianoparlants a poder viure, expressar-nos, estimar, comprar i fer tot el que vulguem en valencià. Senyoria. I voldríem saber quins mecanismes de col·laboració va tindre l'oficina amb aquestes plataformes. Gràcies.